Calvià també vol donar a conèixer les seves senyes d'identitat. Per això, com ja feren altres pobles de Mallorca, ha enregistrat el seu Lip Dub, un vídeo musical en la col·laboració d'associacions i col·lectius que ompliren el carrer Major del poble per participar en aquesta festa popular. El treball final s'ha presentat diumenge a la plaça Nova de Calvià. Així començava l'enregistrament del Lip Dub Calvià m'agrada, una iniciativa impulsada pel músic calvianer Pep Toni Rubio, autor de la cançó Que passa a Calvià, cantada i interpretada al carrer per gairebé 800 persones d'arreu del municipi. Bé, això va sortir de la idea de que l'obra cultural de Calvià, en el moment que tota Mallorca feia la campanya Mallorca m'agrada, que gravàvem tots un Lip Dub a cada poble, Calvià sabó que no va empenta i van decidir fer-me un homenatge. I jo, com a persona agraïda, vaig dir, no passeu pena que jo farem un intercanvi. I ha estat aquest, hem muntat el Lip Dub, he fet la cançó i la lletra i la música de la cançó aquesta del Lip Dub, ha anat beníssim, hem anat replegant molta de gent, hem fet un esforç increïble de tothom que s'ha afegit, hi ha un cos important de gent, associació de veïns, AMIPAS, els de Josep Canyelles, bueno, és que és infinit, l'Ajuntament també ens ha ajudat en el material, és a dir que no ens poden queixar. I estic encantada perquè havia participat en el Lip Dub d'Andratx, perquè el meu home fa feina allà i només pensava això, quan sigues de Calvià? I per fi tenim Lip Dub a Calvià. Genial! Això és una meravella, una meravella. Es hauria de fer més sovint aquest tipus de reunió social entre tantes associacions culturals, això és fantàstic. Això és molt guapo, això ho hauríem de repetir més vegades, que tothom sortís en el carrer, perquè Calvià m'agrada. Jo crec que és fantàstic que s'hagi pogut mobilitzar tantíssima gent en el poble de Calvià, només per fer aquesta música tan bona i per moure el poble, en definitiva. El Lip Dub està organitzat per les associacions de Calvià Poble i obert a la participació de tot el municipi. Calvià és un municipi on hi conviuen diferents cultures que de vegades no tenen contacte entre si. Aquest Lip Dub, Calvià m'agrada, l'hem d'aprofitar, ha de ser una oportunitat per fomentar la interculturalitat, que es qui vengui aquí, només per fet de participar, ha d'aprendre la cançó, o una part d'ella, i la cançó és en la nostra llengua. I participar en el Lip Dub ja és un gest d'apropament a la nostra llengua, i ja trobam que és positiu. El primer pic que se fa és fantàstic, tothom participa, és molt divertit. Nosaltres som del carrer Capelleta, jo som d'Assumpció, i aquí tots els meus companys... Ui, Capelleta! Mos estan passant pipa, mos agrada Calvià, estimant Calvià! Visca Calvià! M'agrada que aquí al tenir un maler, hi ha hagut obrin dissabte i tot. Sí, però ara ja no fa mal. Molt bé, perquè està molt bé molta gent. Jo m'ha agradat molt perquè no cada dia fem una cosa així i està bé que tots del poble puguem sortir i que ens ho hem passat molt bé. D'aquesta forma fem pinya, fem poble i ens reunim tot i fem un bon Lip Dub. M'ha parescut molt bé perquè jo soc de Calvià i feia molt d'any no, crec que mai havia vist el poble tan unit com avui. Estic molt contenta. Bueno, en principi una passada, mos hem passat molt bé, no sé el que sortirà, però estupendo. La plaça de l'església es convertia en l'escenari final de l'esdeveniment, el punt de trobada de tots els participants al Lip Dub, gent de Calvià, d'Escap d'Allà i de molts altres indrets.